Després de 4 anys aturat per raons administratives, el projecte de reconversió de l'edifici Boulevard de la Savina ja s'ha iniciat. Aquesta setmana els operaris buiden i retiren les portes i finestres. Són les tasques prèvies a l'enderrocament de l'immoble. En aquest lloc es construirà un nou edifici d'aparcaments en què s'instal·laran les empreses de lloguer de vehicles. La previsió és que estigui enllestit per la propera temporada turística. Tenen un termini d'execució i en principi per principi d'estiu posen-li juny, més o menys hauria d'estar acabat. Veurem què passa. Mentre les obres no estiguin acabades i l'edifici no sigui operatiu, les empreses de lloguer de vehicles es poden ubicar a unes casetes que s'han instal·lat de manera provisional. El Consell de Formentera i Autoritat Portuària també han acordat un pla d'envelliment integral de tota la façana portuària. Que doni una unitat a totes les zones d'esport, que sigui amable passejar, que avui a lo millor és un poc fred. Dintre d'aquest projecte està prevista la reubicació de l'edifici de la Confraria de Pescadors. Es traslladaria a la part de llevant del port per apropar-lo a la zona d'activitat pesquera.